Són els passatgers del primer vol comercial procedent de Birmingham després de l'estat d'alarma, que ha aterrat a l'aeroport a 4:45 PM. Sorpresos per l'expectació mediàtica, no tots eren turistes, com el cas de Neil, passatger amb segona residència a la Costa Daurada, el primer d'arribar a la porta de sortida. Tinc una casa a Riba-roja. Fa temps de l'última vegada que vaig poder volar. És el primer cop que puc tornar a casa per veure tothom una altra vegada. Ho faig esperançat per veure si la casa encara hi és i poder tornar a la normalitat. Al cas d'en Luis, la pandèmia el va enganxar al seu país natal i ara per fi pot tornar a treballar de manera presencial. Sí, pero cuando ellos han cerrado las fronteras, yo no he podido volver a mi casa aquí. Soy británico originalmente, entonces por los últimos 3 meses estaba viviendo ahí con familia, he vuelto ahí, pero tengo mi vida de trabajo aquí, entonces he vuelto para quedar con mi equipo de trabajo. Coincideixen que, tot i afrontar encara la crisi sanitària, se senten segurs aquí. Aquest dimecres, amb la planificació de 6 vols, les instal·lacions recuperen l'operativa que s'hauria d'haver començat l'1 d'abril, amb un entorn de 80 treballadors d'AENA. Durant aquests pròxims mesos d'estiu es preveu una recuperació gradual de l'operativa. Fer previsions a curt termini dintre d'aquest entorn d'incertesa és molt complicat. Per això es preveu que la recuperació sigui gradual, sempre en funció de la demanda del sector turístic. Un aeroport que a poc obtindrà la imatge habitual, això sí, amb noves mesures per garantir la seguretat sanitària, com la instal·lació de mampares als taulells de facturació, la instal·lació de dispensadors hidroalcohòlics, marques de distanciament a terra, cartells informatius i el recordatori constantment de les normes a través dels megàfons.